Bueno, primer de tot, bon dia a tothom. Agrair-vos la vostra presència, tant els que esteu aquí com els que esteu al territori en aquests moments, sí que ens esteu al costat en streaming. Intentarem marcar molt el temps, no? Perquè des de fora també, si fem l'audiència del dia d'avui, més fàcil. Bueno, primer de tot, estem aquí novament. No? Aquestes són unes jornades que ja les portem fent durant uns anys. Entenem que són unes jornades que sempre que les hem fet el resultat de satisfacció ha estat molt alt, no? I es pregunta, per què, no? Doncs, per què? Perquè trobem que és un espai, no? Tots anem treballant i fem les nostres coses, els nostres projectes, els nostres reptes, però després arriba un punt en el que tenim una necessitat de compartir. De compartir, per què? Perquè al final no fem les coses tan diferents uns dels altres i te n'adones que això que tu has estat pensant i donant una solució resulta que un company teu d'una altra unitat, d'un altre departament, ha tingut aquesta mateixa casuística. Fins ara jo crec que l'evolució de l'administració electrònica i en general no electrònica ha estat anar cadascú al nostre aire, no? D'alguna manera, i ha arribat el moment en el que no, en el que cada vegada les coses són més homogènies, hem de compartir més coses, hem d'anar més a una i és necessari i molt necessari compartir aquesta informació. Estem parlant de conceptes de reutilització, estem parlant de conceptes de transferència de coneixement. Jo crec que són grans paraules que hem de tenir tots plegats cada vegada més en el nostre cap, de sistematitzar les coses i de compartir aquesta informació i aquesta manera de treballar. Per tant, el dia d'avui el que farem és precisament això, no? Tenir un espai, un espai comú, un moment comú per nosaltres. Avui desconnectem de les nostres feines i estem aquí només per compartir experiències, per compartir els nostres reptes. Reptes que, si fa uns anys teníem reptes, sempre tenim reptes, no? És la percepció que tenim. Però és que ara tenim molts més reptes. Des de que tenim la llei 39/2015, ens han donat uns deures i uns reptes que, en principi, quan la vam llegir, ens van quedar tots com espantats, no? Mare meva, com farem tot això? Com, quan estem en les nostres feines treballant en papers, de cop i volta ens diuen que això s'acaba, que ja hem de treballar a dia d'avui amb els nostres d'una forma automatitzada, que els nostres expedients han de ser electrònics, que els nostres documents han de ser electrònics, que han de signar electrònicament. Clar, tot això és un canvi tan gran que tenim uns reptes, no petitons, uns reptes molt grans. Per tirar cap endavant aquests reptes, si no anem amb aquestes idees que us anunciava al principi, de la reutilització, de fer transferència de coneixement entre nosaltres, no podrem avançar. O sigui, els camins ja no són separats, sinó que els camins van unificats en una única línia. I amb això hem d'anar tots plegats. Per això és molt important que avui puguem compartir aquests reptes i fins i tot compartir aquells problemes que hem tingut a l'hora de tirar cap endavant els projectes. Evidentment, després tots al final, quan fas un projecte, doncs, tens aquella satisfacció, no? Dius, ostres, he lluitat, però al final ha sortit. No? Pues, també aquestes dificultats cal que les compartim, perquè totes aquestes dificultats les passem tots i molts de vosaltres us veureu reflectits en aquesta situació. Per tant, tenim molts canvis a fer, però sobretot els canvis més importants que jo crec que hem d'entomar són els canvis en les persones. Jo crec que és el repte que tenim més important. Per què? Perquè els protagonistes d'aquest canvi al final són les persones. Sí que hi ha tecnologia, hi ha moltes coses, però les persones són les protagonistes d'aquest canvi. Tots. Els que esteu aquí, que ja heu iniciat el camí amb l'administració electrònica, i els que no heu començat, benvinguts també. Tots són protagonistes. També són protagonistes els transversals. Aquí estem responsables transversals, com és el meu cas, que lluitem amb el nostre dia a dia perquè les eines corporatives, amb aquesta visió cada vegada una més, de que el ciutadà tingui punts d'entrada comú, amb aquesta visió de que les eines cada vegada, pues, no sé, tenim gestors cada vegada corporatius més endavant, tenim detalls, tenim el TEI, tenim el tramitador genèric, perquè cada vegada la forma de treballar és més homogènia i sistematitzada. Però fem suport i ajudem. Però si realment no estan els propis departaments, això tampoc avança, per tant hem d'anar tots plegats. I amb els departaments cada vegada també el que veiem és que cada vegada hi ha més persones, no?, incorporades amb aquest repte. Tenim les responsables d'unitats funcionals, evidentment. Tenim responsables TIC, tenim àrees d'organització, tenim els responsables d'arxiu,
benvinguts també, que eren persones com que actuaven en l'últim moment del procediment, bueno, ara ja està acabat tot això, vinga, ara arxivem. No, no, ara intervenen des d'un principi. Comencen a sortir figures noves, responsable de dades. Diu, ostres, responsable de dades? Però si això no és una cosa que tenim present, també. Cada vegada hem de canviar els nostres perfils i el més important és que hem de treballar coordinadament. Imagineu-vos si tenim canvis. Per tant, les protagonistes, els protagonistes d'aquest canvi, per mi personalment, són les persones. Hem de lluitar contra aquesta resistència al canvi. Jo a vegades fem molta formació i sempre explico el mateix. És normal que si a nosaltres ens canvia la nostra forma de treballar, això es generi neguit, però hem de superar això i és responsabilitat de tots sortir del nostre cerca de confort i dir faig un pas endavant i responsabilitat dels que podem fer-ho ajudar amb aquest canvi. Jo crec que tots tenim aquesta responsabilitat. Per tant, jo comentar-vos que sense la vessant humana o tenir en compte aquesta vessant humana no avançarem, però no avançarem ni en administració electrònica ni en res a la vida, vull dir que és la meva percepció, i que per tant us animo a que entre tots avancem amb tot aquest nou repte que tenim, que ens hem plantejat i que és un repte molt important, però que entre tots farem. I comentant el tema de personal, és tan important el tema personal que bueno, avui tenim una baixa, teníem planificada aquesta sessió en la que bueno, teníem una sèrie de ponències, 7 ponències en concret. Ja com que tenim experiència d'altres anys i sempre anem a correcuita i al final les últimes dues presentacions pràcticament no els hi donen espai, aquest any hem dit no, aquest any hem de fer-ho esponjat, hem de fer-ho amb tranquil·litat i a més ara ens ha fallat una ponència. Però no hi ha problema, redistribuirem el temps i bueno, no comptarem amb la presentació del Departament d'Interior. Ells volien presentar la implantació d'un procediment sancionador en el tramitador genèric, que era una experiència interessant en el sentit de que el tramitador genèric no és, és una eina bueno, que té certes limitacions per treballar una sèrie de procediments complexes, no? Però en canvi s'ha fet aquest gran esforç i ho han implementat. Per tant, trobaven que era una experiència molt important a compartir perquè molts departaments estan interessats en fer servir aquesta eina per tramitar sancionador, malgrat que sigui una forma transitòria. Per tant, avui no tindrem el que estava previst a la sisena presentació, que perquè bueno, Josep Maria Flores està malalt, i no podem comptar amb ell, però vull dir que no hi haurà problema. Com ens organitzarem el temps? Doncs començarem ara, farem 3 ponències, anirem a esmorzar i després acabarem les altres 3 ponències fins que l'hora que acabem. Lo que, per tema de preguntes, jo crec que és més fàcil per fer les preguntes que fem cada bloc i les seves preguntes. I així podem comentar tots, perquè si no al final ja no te'n recordes el que ha dit el primer o el segon i si al final ens queda temps també podem fer un torn obert de preguntes per acabar d'encaixar no, les diferents peces del puzzle. Per tant, agraït molt sobretot també als ponents perquè sempre, vulguis que no, estar davant d'un micròfon i expressar sempre genera un esforç addicional i per tant moltes gràcies a tothom i esperem que us agradi que puguem avançar amb el nostre dia a dia després d'aquesta sessió. Gràcies.